Hola, estimats i estimades alumnes. En aquest vídeo presentarem el darrer dels 3 complements verbals que presentarem en aquesta unitat. Es tracta del complement de règim verbal, que és un complement que el verb exigeix per tal de completar el seu significat. I quines són les característiques principals del complement de règim verbal? Doncs, primer de tot, que està format per un sintagma preposicional. Aquí en tenim un exemple. L'Oriol es dedica a l'artesania. És un sintagma preposicional, a l'artesania, que fa la funció de complement de règim verbal. Està introduït per la preposició a. Seguim. La preposició que introdueix el complement de règim verbal és exigida i seleccionada pel verb. Aquí en teniu alguns exemples. Dedicar-se a, assabentar-se de, adonar-se de, conformar-se amb. Aquests 4 casos són verbs de règim que sempre apareixen vinculats a una preposició concreta. Dedicar-se, assabentar-se de, adonar-se de i conformar-se amb. Aquesta preposició, que va vinculada a cada verb, introdueix sempre un complement, el complement de règim verbal, que completa el significat del verb. Dedicar-se a alguna cosa, assabentar-se d'alguna cosa, adonar-se d'alguna cosa també, o conformar-se amb una cosa o amb una altra. Seguim. Es pot substituir pels pronoms i o en, només per aquests dos. Aquí en teniu un exemple de cada. L'Oriol es dedica a l'artesania, l'Oriol s'hi dedica, la Laia s'adona dels seus errors, la Laia se n'adona. Un cas de i un cas de en. També veureu que la majoria de verbs de règim són verbs pronominals, és a dir, que porten aquesta partícula es, de la qual no ens podem desprendre. És a dir, quan fem la substitució pronominal hem de conservar aquest pronom es, que no té cap significat, però que va vinculat al verb. Ho veiem en els verbs de l'exemple anterior: dedicar-se, assabentar-se, adonar-se, conformar-se. Es tracta de verbs pronominals. I per acabar, repassem les característiques del complement de règim verbal. Per començar, hem dit que estava format per un sintagma preposicional, que la preposició que introdueix el complement de règim verbal és exigida i seleccionada pel verb, i que es pot substituir pels pronoms i en. Aquí teniu alguns exemples per acabar. No s'ha adonat de res. Això és un complement de règim verbal. Es conforma amb ben poca cosa. També és un complement de règim verbal. Saps que sempre podràs comptar amb nosaltres. Amb nosaltres també és un complement de règim verbal. I veiem les preposicions de, adonar-se de, conformar-se amb i comptar amb. I fins aquí el complement de règim verbal.